Totelles, bosses, pots, embolcalls, capses, palanganes... Gairebé és impossible comprar sense que els productes estiguin embolicats amb plàstics de tot tipus. De colors, transparents, flexibles, rígids... Els plàstics sintètics tenen, però, una cosa en comú, la seva procedència del petroli. La diversitat dels additius utilitzats dificulta el seu reciclatge, que requereix una selecció prèvia. Per facilitar el triatge, els envasos de plàstic tenen inscrit un codi numèric. Un per al polietilè o PET. Dos per al polietilè d'alta densitat i quatre per al de baixa densitat. El 3 correspon al PVC. El 5 al polipropilè. I el 6 al poliestirè. Tots aquests envasos es poden dipositar al contenidor groc. A la planta de selecció d'envasos lleugers del Consell de Mallorca es classifiquen i Ecoembes els distribueix a les indústries recicladores. Una part important d'aquests materials es destinen a la fabricació de canonades. També s'elaboren en plàstic reciclat bosses de fems, penjadors i, per exemple, soles de sabates. Moltes de les peces de plàstic dels cotxes són de plàstic reciclat. Les manetes, les estores i fins i tot els para-xocs. Papereres, mobiliari urbà i peces industrials es poden fer en plàstics reciclats. Altres usos són més sorprenents, com la fabricació de forros polars o fibres per al farcit de jaquetes a partir de botelles de PET. A pesar de les àmplies possibilitats del reciclatge del plàstic, hem de recordar que és un material que genera contaminació en el procés de fabricació, que procedeix d'un recurs no renovable i que el seu reciclatge és complex i costós. Per això és important reduir-ne el seu ús. Per als envasos, les millors alternatives són el cartró i el vidre, menys contaminants i més fàcils de reciclar. Hem d'evitar utilitzar bosses de plàstic d'usar i tirar i optar per les bosses reutilitzables o la senalla. Si comprem a l'engròs i sense embolicar, també evitarem residus i contaminació.